Primer, volem que escoltin les reflexions que hem trobat al carrer sobre les relacions entre pares i fills. Arreglar l'habitació. Sí, això era ja una cosa ja diària. Que fessin la feina, que es posessin a fer els deures, però això, tòpic i no sé de tothom, no? El tema dels deures també era complicat. I, bueno, en fi, el comportament al cotxe. Pórtate bien, estudia, para ser una persona de provecho pel dia, pel any, per la vida que t'espera. Recull l'habitació, suposo que és el que més em recordaven. Quan t'ho deien et feia una mica de mandra haver-ho de fer, els hi feies cas a la primera? Bueno, em feia una mica de mandra, de veritat. Que sortissin més a passejar, a jugar a futbol i tal, perquè eren molt caseros. Com he tenido cinco, no he tenido problemas en esto. O sea, ellos mismos ya recogían la habitación porque sabían que si no, no podían jugar. Els hàbits normals, se rentes els dents, bueno, estas cosas. Aquestes. I els hi havies de repetir molt perquè fessin cas? Buf, moltíssim. Ah, ja ho faré, mama, no siguis pesada. Ara m'hi posaré normal, vull dir, com hem fet tot, suposo. No, no feien ni cas. Ni cas. Te hacen caso una semana. A la semana cambia otra vez y tienes que volver a empezar. A vegades ho donava per impossible, però evidentment l'experiència m'ha demostrat que insistir i posar les coses clares és el que ha donat resultat. Si l'hagués deixat, ara seria un desastre. Aunque creas que no te hacen caso, son como esponjas y al final te oyen y te escuchan. Que es cuestión de insistir y venga y venga. Insistir, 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 amb aquella pregunta llançada a l'aire de quantes vegades t'ho haig de dir. És el títol d'aquest llibre que ha escrit Maribel Martínez, psicòloga, que promet soluciones eficaces y sencillas para conseguir que nuestros hijos nos escuchen y nos respeten. Maribel Martínez, bon dia, gràcies per ser als matins. Gràcies. Soluciones eficaces y senzilles perquè els fills ens escoltin i ens respectin. Quan es va animar a escriure ciència-ficció? No, no és ciència-ficció. De fet, és una necessitat bàsica. Si com a pares no tenim clar que hem d'aconseguir això, anem malament. Maribel Martínez exerceix com a psicoterapeuta des del 2001, codirectora del Centre de Teràpia Breu Sentir-se Bé de Barcelona. Aquest és el seu tercer llibre, em deia, però el primer que escriu en solitari, amb aquestes receptes basades en el que ha anomenat la teràpia breu estratègica. Què s'amaga sota aquest nom? Bueno, no és un nom que hagi inventat jo, és una escola dintre de les diferents que hi ha a psicologia i que el que tracta és, bueno, bàsicament, amb estratègies, amb pautes, amb instruccions molt clares i amb un temps breu solucionar els problemes del tipus que siguin. Es pot aplicar davant de qualsevol problema o conflicte entre pares, mares i fills? Sí, sí, sí. De fet, el llibre està ple dels típics casos en els que ens trobem amb el dia a dia en la criança, de dificultats perquè obeeixin, perquè no es barallin els germans, perquè mengin, perquè dormin, perquè facin els deures, perquè a veure què passa amb les pantalles, i amb pautes molt concretes. Ja n'ha tret uns quants d'exemples, però el típic de fes cas i para la taula, desparar la taula, posa els plats al rentaplats. Quan això ho has dit 10-15 vegades i el to de la conversa va pujant, quina és la solució? Pensem quin és el problema. És a dir, quan diem moltes vegades les mateixes coses, evidentment els nens no fan cas. I fan cas quan aquesta 15a vegada ja és molt alta, ja veiem que el pare i la mare estan enfadats i aquí fem cas. Per tant, aconseguim just el que no volíem, que ens facin cas quan ens enfadem. No és l'objectiu. I, per tant, repetim, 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 i els nens capten molt bé la idea. Ah, vale, aquesta és la bona, la del crit. I aquest és el problema. Hem d'entendre com funciona el problema per poder resoldre. I llavors què ho has de dir? 15 vegades, però sense enfadar-te? No, ho hem de dir... Quantes vegades creus que estarien bé? No sé, pregunto. Una, no? Una. De fet, sempre diem, volem que ho facin a la primera, no? No caldria més. Podem pautar que sempre un pari la taula, l'altre la despari. Si queda clar això, ja facilitem molt. Si cada dia hem de barallar-nos si hem de parar la taula o no, i aquí el problema és més greu. Però, sobretot, hem de ser coherents. Si no volem dir les coses mil vegades, de fet, no hauria d'existir una segona. I l'exemple aquest o qualsevol altre recull les joguines... O deixa estar el mòbil o la tablet o l'ordinador. Clar, això s'ha de ser coherent. Ho diem una vegada i no existeix una segona. Anem on està el fill, l'agafem de la mà amb tot el carinyo, el posem allà davant del calaixet dels coberts i ja està. Ja saps el que has de fer. No hi ha discussió. És una actitud per part dels pares que hem perdut, no? Aquesta
convicció de que tenim, en realitat, la guia de dels fills, no? I que nosaltres els hem de dir el que han de fer. Vostè reivindica en el llibre, podríem dir-ne, el principi d'autoritat, el no tractar sempre els fills d'igual a igual. Sí, però un principi d'autoritat ben entès. Uh-huh. Per què? Perquè ara estem rebutjant fins i tot el concepte de pare o mare, no? Hi ha pares que fins i tot no volen que els seus fills els diguin papa o mama, i diuen que els diguin pel nom de pila, no? Com si fossin iguals, com si fóssim amics. A mi em sembla molt trist. Jo crec que en aquest moment els nens es queden orfes, no? Però sobretot pel concepte que hi ha darrere de... Si sóc pare, sembla ser que he de ser autoritari. I és un concepte mal entès. Podem ser uns pares molt propers, molt carinyosos, molt empàtics, tenir molta confiança, però ser la guia també dels fills i que finalment som nosaltres qui hem d'inculcar els valors i hem de procurar que siguin nens que el dia de demà siguin cada vegada més autònoms, persones de bé. I també critica allò que moltes vegades hem vist o hem fet, de donar massa explicacions a criatures de poca edat. Exacte, exacte. Els hi preguntem tot, no? Què vols per berenar? Anem demà a la platja? Vols fer el favor d'això, de parar la taula? Clar, són preguntes que un nen, en principi, no hauria ni de contestar. I si contesta, dirà, vull per berenar xocolata, demà no vull a la platja, vull estar tot el dia mirant dibuixos... No tenen un criteri, els hem de donar a nosaltres i hem de, en tot cas, donar-los una alternativa saludable, en plan, vols l'entrepà de pernil o de formatge? Uh-huh. I ja. I d'aquesta manera també ens ajudem a prendre decisions. És un llibre que replanteja, o fa, també mirant enrere, com ha evolucionat el perfil mig dels pares i les mares. No? Exacte. I el concepte de família i tot el context social ha canviat. I, per tant, clar, ara tenim un fill, dos... Uh-huh. Clar, no és el mateix una família amb un fill, dos, que cinc, set... No és el mateix. Hi havia una dona que deia la solució és tenir cinc fills i llavors s'ho fan tot entre ells, eh? Clar. No sé si hi està d'acord. Clar, un nen de dos anys pot menjar sol, però si tens un, l'atenció absoluta li donarà segurament el menjar, no?, amb una idea de molt protegir els fills, sí. Però si n'hi ha cinc a la taula, evidentment, s'espavilen. Realment, el paper de pares i mares ha canviat respecte al que fem nosaltres, al que feien els nostres pares, i no diguem ja els nostres avis, no? Uh-huh. Jo, la figura aquesta que ha dibuixat del pare i la mare tan enrotllats, al final, jo també estic d'acord que pot tenir un component perjudicial. És cert que tendim a la sobreprotecció, perquè, a més, doncs, segurament no li dediquem moltes vegades el temps que dedicaven als nostres pares, i, per tant, tens aquest sentiment de culpa. Però jo, per exemple, en una frase del meu fill que explica una mica a vegades la seva reacció, ell em diu, és que el que et molesta a tu a mi no em molesta. Vull dir, ell em diu, a mi no em molesta tenir el llit sense fer, no? I per tant, dius, no. Llavors, és veritat que dius, no és qüestió que et molesti a tu o em molesti a mi, sinó que hi ha coses que s'han de fer i ja està. És com el Mercadillo, no? Que el que no li molesta a ell, em molesta a mi. Exacte. Però us acabeu entenent, acabeu reflexionant conjuntament. Ningú s'aixeca de la taula i tothom fa els deures, no? Doncs una mica és això, però sí que segurament... A vegades ningú neix ensenyat ni a ser pare ni a ser fill, no? I segurament aquesta generació nostra doncs, peca d'aquest sentiment de culpa, de voler-los posar la vida tan fàcil que a vegades el que fas és posar-los més difícil. Sí, de fet es mira de compensar amb el que veiem com una professionalització de la paternitat. És a dir, els pares abans de ser pares ja estan fent el projecte de paternitat, ja s'estan formant com a pares, ja estan mirant a veure com s'ha d'alimentar el fill, el tema de salut, mil coses, abans de néixer el fill. I, per tant, són pares que realment el projecte de criar un fill és una cosa molt important, però és com si ens haguéssim passat. Sí. Ens hem passat de protegir, de permetre, i aquí estem veient ara resultats i conseqüències greus. És a dir, un nen sobreprotegit és un nen que potencialment se sentirà incapaç de fer coses, se sentirà... Això que... Quan es trobi amb alguna dificultat en la vida, què li passarà? Sí, la meva pregunta seria, estem creant en genèric, perquè segur que cada família és un món, de ben segur, sí. però estem contribuint a que hi hagi adults més insegurs? Sí, amb majúscules. I a més, d'una manera important. Ara veiem nens amb 10 anys que tenen atacs de pànic per afrontar un examen.
És molt greu. Sí. I cada vegada veiem que l'edat s'escurça més. I això abans no ho vèiem. Però, clar, és un nen que ha estudiat, ha fet els deures amb els papes des del primer dia. I, per tant, quan ha d'afrontar dificultats, no se sent amb la capacitat per fer-ho sol. Clar, al final, la meva mama s'ha posat a fer els deures amb mi perquè jo sol no puc. I clar, fer l'examen jo sol... i entren en pànic. De fet, no dic que les universitats nord-americanes, ja universitats, ja els hi diuen la generació Snowflake, no? La floquet de neu, perquè és aquesta generació d'universitaris que han estat sobreprotegits. Exacte. A la universitat nord-americana sabeu que marxen de casa físicament. Exacte. I és tota aquesta disputa dels espais segurs, de llocs on relaxar-se, perquè els estudiants tenen atacs de pànic quan estem parlant de gent ja, diguéssim, adulta. Sí. No? Aquests estudiants de la universitat que els pares van a acompanyar-los el dia de la matrícula. Clar, és per definició ja un concepte que ens hem equivocat, ens hem passat. És una manca d'autonomia total. Ens oblidem de l'objectiu aquest, no? D'educar amb l'autonomia, amb els valors, ens oblidem d'això. També passa que, com que parlaves abans d'aquesta professionalització de la paternitat, que és una paternitat que també projecta moltes expectatives pròpies en els fills, en dir, vull que el meu fill, avui en dia, si no apuntes el teu fill a classes d'anglès a un any d'edat, sembla que estiguis perdent el temps i que el condemnis a no saber parlar mai anglès. Sí, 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 són expectatives molt altes i que això, omplim la seva agenda d'activitats extraescolars, de manera que ens convertim en taxistes i la nostra agenda també queda supeditada a la d'ells. I tot volta al voltant dels nens i és, bueno, això, el peix que es mossega la cua, quan els nens haurien també d'adaptar-se, no?, a la vida dels pares, al seu oci... i és el món al revés, al final. Totalment. Bueno, en realitat, els nens s'han d'adoptar a la vida dels pares inicialment, diguem-ne, i no, la sobreprotecció o la projecció del... volem que els nostres fills siguin com nosaltres. Vull dir, això és una idea, diguem-ne, molt equivocada i molt perversa. O sigui, els nostres fills són persones desenvolupant una personalitat i potser no ens agradarà gens quan la veiem. Aquesta idea de els meus fills han de ser el que jo vull... Aquesta és una idea molt perversa i jo crec que és el que es veu part de la sobreprotecció. Que, en fi, jo crec que hem arribat a extrems de sobreprotecció que són propis d'una societat una mica malalta en aquest tema. Sí. Però això crec que és una moda, però el voler projectar els nostres fills, voler dissenyar els nostres fills, això realment, des del naixement fins a quina carrera han de decidir, crec que és una falta de respecte per la seva autonomia personal i una font de problema, perquè el fill acaba rebel·lant-se. I quan pugui, deixarà de ser com tu vols que sigui. Llavors, això està cantant, no? Un dia pots portar algun professor o professora que t'explicaria els drames que viuen precisament per aquests pares que no entenen que un nen es pot portar malament a classe i, per tant, se li ha de dir que s'està portant malament o que no accepten una mala nota quan és una mala nota merescuda. És una cosa que, perdó, la meva generació no es qüestionava. És que la sobreprotecció... Arribaves a casa amb males notes i rebies... És que la sobreprotecció de la casa s'ha traspassat a l'escola. Molts pares creuen que són els amos a l'escola. Aquest és un conflicte que anirem trobant. Si arribaves a casa i t'havia caigut una bronca del mestre, et caia la segona bronca. Ara la bronca li cau al mestre. És un concepte de consumidor. És a dir, jo pago l'escola, impostos i tal, i mereix un servei, en lloc d'aliar-se amb l'escola com un servei que li fas a la criatura. És a dir, és una mentalitat que passa de ser de consumidor. Escolti, el meu nen està... està rebent un servei i vull que sigui el millor. Llavors, no li posi problemes. I vull com sigui jo. Vull dissenyar-lo jo, aquest servei. No el servei que prestem a tots els nens, sinó que el meu té que ser diferent. Però realment, hem passat de l'aliança de pares-escoles a que els pares volen ser els amos. I aquí la societat i l'administració hauria de començar potser a revisar el model. La idea és que, al final, els pares volen el millor pels fills. I darrere de totes aquestes accions hi ha la millor de les intencions. Aquí està, per mi, la tragèdia, no? Perquè no són pares negligents. Són pares que es dediquen molt i que fan moltíssimes coses pels seus fills. Però perden de vista el nord, finalment, d'aquesta autonomia. I una cosa que també crec que és molt important, que és confiar en els fills, finalment. Confiar en que poden fer els deures sols, que es poden vestir sols, que poden superar dificultats que els hi faran créixer, finalment. Que els errors es poden esmenar, és a dir...
pot ser un nen trasto i després de gran, en fi, ser un perfecte ciutadà. No, no, jo era, no, no m'he fet trasto ara. La meva mare m'ho diu, tu als 13 anys, eres perfecte, podies anar a qualsevol lloc, és ara que sóc una mica així. Has anat al revés. Sí. Hi ha una paraula que és tabú, que és la paraula no. Hem d'evitar el no o s'ha de vehicular d'alguna altra manera? El no és una de les paraules que pitjor utilitzem. De fet, no sabem manar, els pares, ens hem oblidat d'això de manar, fugim del tema de manar, demanem sisplau, pots parar la taula, amb la qual cosa legitimem un no, estic jugant. No, clar. I diem moltes ordres amb el no, i us convido a fer aquesta observació de quantes vegades diem no corris, no saltis, no cridis, no diguis, quan haurien de ser molt més clars a l'hora de manar i dir seu aquí, parla amb un to adequat i dir exactament el que volem, perquè si no els nens és molt més difícil que ho vegin exactament el que nosaltres volem que facin. A part de que dir un no és potencialment una paraula que pot provocar la ira del nen i ens en cuidem molt en segons quines situacions. Per manar la utilitzem massa, però per dir i posar un límit, no, ara no pot ser una piruleta perquè dinarem d'aquí 5 minuts. Doncs ens costa la vida. Sembla que, ostres, i permetem massa i no diem el no quan sí que l'hauríem de dir. És a dir, que no s'ha d'evitar en el 100% dels casos. No, s'ha d'utilitzar bé, correctament. El que fem és que no l'utilitzem bé. I fomentar la imaginació, també reivindiques el seu paper. Sí, jo crec que això de la criança és una tasca ben difícil. Educar un fill és una cosa molt més difícil segurament del que havíem calculat, però que ens podíem prendre les coses amb una mica més d'humor, més de sentit comú, i veure l'etapa que està el nostre fill i utilitzar la imaginació. Jo al llibre explico una anècdota amb la meva filla que va estar a punt de no arrebequeria el cotxe, jo conduint sola, ella a la cadireta del darrere, 4 anys, i volia un plàtan. No havia arribat a l'hora de la berenar, volia un plàtan, i què fem ara si no tinc plàtan? I al moment aquell a punt li vaig dir, ai sí, mira, menys mal que la mama sempre porta plàtans al bolso, són plàtans màgics, per això. I amb un semàfor vaig treure un plàtan màgic i li vaig donar. Clar, la cara va ser increïble, però va ser suficient com per sostenir aquell moment fins que vam arribar a casa. Alguna consulta? No, fa falta imaginació i també fa falta que els nens i els pares, crec, entenguem que no passa res per avorrir-se. Que aprenguin a avorrir-se, també. És el gran enemic, eh? I aquí seria un altre llibre sencer. Puc donar fe que et deixen allà i has d'aprendre a avorrir-te. O a construir-te tu els jocs. No necessites estímuls. És una dificultat més de la vida, finalment. I te'n surts, però t'han de deixar. Però, clar, hi ha molta por que el nen pateixi, que el nen no sigui feliç. Sobreestimular-lo, no? Ha d'estar tot el dia aprenent coses. I darrere sempre hi ha aquesta cosa, que no pateixi, que no pateixi. Quan en realitat li estem... no l'estem deixant que superi una dificultat. Hi ha un verb, els nens no baden, abans badaven. Sí. Badar, que és allò que està el nen... Sí, sí, sí. Mirar les musaranyes. Perquè necessites que el nen estigui... Sobreestimulat. Sobreestimulat. No, clar, i perquè si el restaurant s'aixeca de la taula... Clar, el mòbil. Clar. Dóna igual l'edat que tingui. Amb 2 anys ja estan amb el mòbil. És terrible. És terrible. Quan abans no existien i hi havia altres fórmules molt més saludables. Encara ara, eh? Pots portar el sac amb els llapissos i la llibreta de colors. De fet, hi ha restaurants on ja et donen els llapissos. Sí, cada cop més. Amb el menú infantil ja va... Ja va això inclòs. Home, hi ha dinars que un adult també necessitaria un llapis per oblidar-se de... de qui està dinant. Home, aquí algun tertulià ha fet dibuixos de mèrit, eh? El Jordi Cabré i les seves catedrals, jo crec que algun dia acabaran en algun museu. Maribel Martínez, veig que hi ha solució, eh? Sí, hi ha esperança. Hi ha esperança. Aquestes solucions eficaces i senzilles en aquest Quantas veces te lo tengo que decir. Gràcies per venir avui als matins. A vosaltres. A TV3. Ara ens ve de gust fer una petita pausa, però no d'aquelles d'anar a la publicitat. Ens ve de gust anar a prendre alguna cosa fresqueta perquè fa molta calor, i no només aquí.